Espectacular robatori a una botiga de material electrònic al passeig Pere III de Manresa. Els fets es van produir aquest dimecres a la matinada. L'acte institucional de la Diada a Manresa se celebra amb la presència del PSC després d'11 anys sense ser-hi. I a Montserrat, per la Diada, s'ha alçat un castell dins la Basílica de Santa Maria. Aquests són els titulars més destacats d'avui, dijous 12 de setembre. Comencem l'informatiu central. Bon vespre. Espectacular robatori a la botiga Nova Mòbils del passeig Pere III de Manresa la matinada d'aquest dimecres. Segons ha informat Nació Manresa, uns desconeguts van estavellar el cotxe contra la persiana de la botiga fins a 3 vegades i un cop dins de l'establiment van abordar les vitrines a cop de mall. L'assalt va quedar enregistrat per les càmeres de l'establiment i us les mostrem a continuació. Cap a 1:15 de la matinada d'aquest dimecres, un grup d'assaltants ha entrat en aquest cèntric establiment del passeig de Pere III, al costat de l'edifici dels sindicats, concretament el número 64, i ha entrat pel mètode de l'encastament. Tal i com es veu des de les càmeres del propi establiment, un turisme ha impactat fins a 3 vegades contra la persiana fins que ha entrat ben bé a dins. I altres persones que eren al voltant i han entrat, i a cops de mall, han rebentat les vitrines interiors i s'han endut ordinadors portàtils, telèfons mòbils, videocònsoles i altres aparells electrònics que estaven exposats, segons han denunciat els propietaris. Tota l'acció ha quedat enregistrada per les càmeres de l'establiment. Els assaltants anaven coberts per dificultar la seva identificació. Pel que es veu a les imatges, es tracta de 3 individus, el conductor del turisme i 2 assaltants. Els Mossos d'Esquadra estan investigant aquests fets. Ahir es va celebrar la Diada Nacional de Catalunya i a Manresa l'acte institucional es va celebrar a la plaça 11 de setembre. L'acte va estar marcat per la presència, després d'11 anys, del PSC. Ho van fer com a membres del govern municipal. La jornada va comptar amb l'ofrena floral de 58 entitats i no hi va haver xiulets. La plaça 11 de setembre de la capital del Bages es va omplir de gent per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Un any més, aquest acte va comptar amb els representants independentistes del consistori manresà i després d'11 anys també ho va fer el PSC. Hi van participar els regidors de govern i també Èlia Tortolero, la nova delegada del govern a la Catalunya Central. L'acte conduït per la periodista de Canal Taronja i Ràdio Manresa, Pilar Gonyi, va comptar amb el discurs de l'historiador Joan Escolies, que va repassar els greuges que ha patit el poble català des d'abans de la Guerra de Successió. Escolies va explicar les diferents interpretacions al voltant de la Guerra de Successió i del setge, i la caiguda de Barcelona el 1714, i de la celebració de la Diada Nacional durant l'aparició del catalanisme polític a finals del segle XIX i fins la transició. Per la seva banda, l'alcalde de Manresa, Marc Aloi, va pronunciar un discurs a favor de la concòrdia i va reivindicar la defensa i la promoció del català. Fins a 58 entitats esportives, culturals, socials, polítiques i esportives manresanes, la pubilla i l'hereu de la ciutat, representants dels grups municipals del Consell Comarcal, van participar de l'ofrena floral, en una ofrena floral en la qual també hi va ser present Canal Taronja de Televisió. La jornada també va comptar amb el ball d'homenatge a la Diada de Catalunya a càrrec del grup d'ensaire de l'Esbar Manresà de l'Agrupació Cultural del Bages. I encara, pel que fa a la Diada, el pare abat de Montserrat, Manel Gasch, va recollir aquest dimarts la medalla d'honor en categoria d'or del Parlament de Catalunya en el marc de les celebracions de l'11 de setembre. La cerimònia va estar precedida per una protesta de víctimes d'abusos sexuals per part de l'Església. L'acte de lliurament de la medalla d'honor al Parlament va comptar amb la representació de les principals autoritats i dels grups parlamentaris del PSC, Junts i Esquerra. En el seu discurs, després de recollir la distinció, el pare abat de Montserrat s'ha preguntat quantes coses no hauran passat que es podrien haver fet millor durant els 1.000 anys d'història del monestir. Al llarg de 1.000 anys
també es cometen errors. Però tot ajuda a créixer si es reconeix i s'accepta i si això es fa amb sinceritat. Mirant la història de Montserrat, en aquests 1000 anys, quantes coses no hauran passat que es podrien haver fet millor. Per la seva banda, el president del Parlament, Josep Rull, ha volgut agrair aquestes paraules. Més enllà d'aquesta qüestió, el president de la Cambra ha defensat que Montserrat ha estat sempre amb Catalunya i al costat dels catalans i que s'ha convertit en un baluard inexpugnable en defensa de la llengua, la cultura i les llibertats col·lectives. I com a president del Parlament li vull agrair aquestes paraules valentes, perquè és obvi que en una trajectòria tan dilatada de 1000 anys d'història, no tots són llums i gestes. Malauradament, com en moltes altres institucions seculars, el monestir també ha viscut moments foscos. S'han comès errors i el monestir els ha reconegut i ha demanat perdó pel patiment que han generat. Per la seva banda, el president de la Generalitat, Salvador Illa, ha valorat la concessió de la Medalla d'Honor del Parlament com un punt de consens i també de retrobament. Assolir els consensos amplis que el país necessita és precisament el que fem o intentem fer aquí, en aquest Parlament de Catalunya que avui ens acull. Ho fem parlant, dialogant i contrastant. Avui, en l'acte d'inici de la Diada d'enguany, un punt de consens i de retrobament ha estat justament en aquest Parlament la concessió de la Medalla d'Honor del Parlament a l'Abadia de Montserrat en ocasió del seu mil·lenari. L'acte ha començat amb la hissada de la senyera davant del Parlament a càrrec de la formació de gala dels Mossos d'Esquadra i presidida pel president de la Generalitat, Salvador Illa, i del Parlament, Josep Rull. Els cors de claver han entonat el cant de la senyera. Ja dins l'auditori, l'Escolania de Montserrat ha interpretat el virolai per començar la cerimònia i els segadors per cloure-la. I a Montserrat, en el marc de la celebració del mil·lenari, ha passat una cosa inèdita. S'ha alçat un castell dins de la Basílica de Santa Maria. Els castellers de Vilafranca tenen una estreta relació amb Montserrat, on hi han fet una 50ena d'actuacions des de la primera, el 1948, ja que han estat partícips en nombroses ocasions de la tradicional romeria vilafranquina que cada octubre puja al monestir. Els de Vilafranca han alçat dins la basílica el 3 de 9, amb folre, que ha estat fortament aplaudit per la gent que omplia el recinte. El castell s'ha alçat després del cant del virolai. Ha estat un moment emotiu. Abans també han alçat un 4 de 8 a la plaça exterior i han completat la diada amb el 4 de 8 amb l'agulla, la torre de 8 amb folre i el pilar de 7 amb folre a l'atri del segle XVIII, que dona entrada a la basílica i on llueixen uns esgrafiats de Josep Obiols. Els castellers de Vilafranca han estat rebuts pel prior de Montserrat, Bernat Juliol, a qui la colla ha obsequiat amb els 3 primers volums de la seva història. A Berga, després de les vacances d'agost, aquest dijous s'inicia un nou curs polític amb el ple ordinari del mes. Un ple que debatrà diversos temes, entre ells una moció del grup Berga Independent que reclama millores en el transport públic a la comarca del Berguedà i una altra de conjunta amb tots els grups a l'oposició que vol saber on es destinaran uns 350.000 euros que l'Ajuntament ha rebut d'una herència que insta a fer millores a les instal·lacions de la residència Sant Bernabé. L'oposició al govern de Berga, Junts per Berga, PSC i Vegi presentaran dijous al ple ordinari del mes una moció per saber on es destinaran uns 350.000 euros que una persona ha deixat en herència a la residència Sant Bernabé, que és gestionada per l'Ajuntament de Berga. L'oposició en bloc considera que la donació ha de ser utilitzada per a inversions de millora de la instal·lació, equipaments i serveis que facin millorar la vida de les persones usuàries. CUP i Esquerra no han informat encara del que faran amb els diners i per aquest motiu l'oposició demana que els fons siguin destinats per millores a la residència i en cap cas per altres despeses no vinculades a tal efecte. Volen crear una comissió de seguiment de terminis i procés per prioritzar l'eficàcia i la rapidesa en la seva aplicació i fer un seguiment continuat de l'execució de les inversions, assegurant la màxima transparència en la gestió dels fons i la seva aplicació.
Una altra moció és la que presenta Berga Grup Independent i, com ja s'ha informat, fa referència a la reclamació de millores en el transport públic al Berguedà, perquè la Generalitat inclogui la comarca en el sistema tarifari integrat de la T-Mobilitat. També sol·liciten al govern del Partit Socialista una millora dels serveis de comunicació intercomarcals. Una nit de jocs a la plaça Major que s'ha allargat fins a les 2 de la matinada ha posat el punt i final a la 22a edició de la Setmana de Jocs al carrer de Manresa que organitza el CAE, una edició que ha estat condicionada per la inestabilitat meteorològica de la primera setmana de setembre, però que en cap cas ha estat un impediment per mantenir els espais i les activitats de joc. La 22a edició de la Setmana de Jocs també ha comptat amb novetats rellevants. D'una banda, la incorporació de la plaça del Mil Centenari amb dos espais diferents de jocs, a l'exterior amb jocs tradicionals, i els antics locals del CAE amb partides de jocs de rol. Aquesta és una altra novetat, ja que per primera vegada s'han inclòs els jocs de rol a la Setmana de Jocs, en unes sessions conduïdes per diferents persones o entitats realitzades i especialitzades en aquest tipus de joc, com ara el col·lectiu Golfes del Rol. Una altra de les novetats ha estat la participació en les nits de joc de diferents clubs i entitats de joc de la Catalunya Central. Com ja ve sent habitual, la Setmana de Jocs al carrer ha mobilitzat un equip de prop de 60 persones, entre coordinadors i coordinadores, dinamitzadors i dinamitzadores, alumnes en pràctiques i persones voluntàries, entre les quals cal destacar membres de la Fundació Empans i del programa Pil Bages. En total s'han programat 29 hores d'activitat en 8 espais del Centre Històric de Manresa. Des del CAE es fa una primera valoració molt positiva de la Setmana de Jocs al carrer 2024, amb un bon funcionament organitzatiu i amb una resposta molt positiva per part de les persones participants. Durant les properes setmanes, els equips dinamitzadors de cada espai i l'equip d'organització faran una valoració més exhaustiva per identificar els aspectes de millora i per fer propostes a tenir en compte de cara a les properes edicions. I en esports, el Baxi Manresa està jugant en aquests moments la Lliga Catalana de Bàsquet que es disputa a Tarragona. La visita de Canal Taronja i Ràdio Manresa a la capital tarragonina ha servit per conèixer quatre manresans que estan a la Colla Castellera Jove de Tarragona, una de les puntals del panorama casteller. Però clar, si ens desplacem a Tarragona, hem de parlar de castells, perquè és una de les grans tradicions d'aquesta capital catalana. Estic al costat del Roc Vallribera. Ell és fill del Miqui Vallribera, un dels quatre manresans que ja fa temps que es van desplaçar fins a Tarragona per poder millorar castells. Ells eren tirallongues i volien millorar castells, o fins i tot per amor. Què va ser primer, l'ou o la gallina? Alguns per amor, alguns pels castells, però tots casats aquí. I el, per exemple, el Roc. Roc, tu nascut a Tarragona però encara amb ganes de o amb contacte amb Manresa, no? Sí, bueno, baixem cada festa major i de tant en quant vaig a veure el Baxi. El Baxi és el que més segueixes, no? Sí. Ets un bon aficionat del Baxi Manresa? Sí. Bueno, l'he anat a veure a vegades amb el Maurici i bueno, és divertit. Sobretot vaig vindre quan estava amb el Moneque, el Baco i tots aquests, que era molt divertit. Molt bé, Roc. Doncs, com veieu, els manresans que deixen pòsit a Tarragona. I atenció, perquè la vinguda de tots els manresans, la Mar Vileu, la Montse Blanc, l'Oriol Portavella i el Miqui Vallribera, també va deixar tan pòsit a les joves de Tarragona que la va arribar a marcar, ens ho explicava l'excap de colla, en Joan Ramon Ocaña. Doncs va ser un impacte molt positiu, perquè dels 4, 3... són castellers de tronc molt bons i han pujat als màxims castells de la colla, fins i tot al 3 de 10. Aquest diumenge engega a Fals el concurs de teatre que reunirà fins l'abril de l'any vinent 8 formacions de teatre amateur amb títols ben diversos de la dramatúrgia. En parlem avui a l'Apunt.
El grup 34 Passes de Terrassa representarà l'obra de teatre de Raikkonen políticament incorrecta al Casal de Fals dins la desena edició del concurs de teatre que organitza l'Associació Cultural i Recreativa de la Població. Serà aquest diumenge a les 6 de la tarda. I per parlar d'aquest concurs de teatre ens acompanya el Pere Sellerès, president de la Comissió del Concurs de Teatre Poble de Fals. Benvingut. I el Francesc Parcerisses, que n'és el coordinador. Benvinguts als dos. Gràcies per acompanyar-nos. Bé, tot a punt per diumenge? Tot a punt. Sí? Tot. Sí, tot. Bueno, estem posant tot a punt. Però anava a dir, deuen venir última hora per fer el muntatge o el dia abans? El mateix dia. Com va això? El mateix dia? Sí, bueno, ells han confirmat. Sí, a veure, en quant és la companyia que participa, evidentment venen l'últim dia, fan el muntatge, i ells encara tenen doncs, tota aquesta tasca per fer, vindran doncs, el diumenge al matí i començaran doncs, a fer el muntatge, a preparar-se doncs, per tenir aquesta obra doncs, que tenim a les 6 de la tarda. I en quant a nosaltres, a l'organització i tot això, doncs sí que estem doncs, preparats, estem a punt, amb il·lusió per poder-ho començar-ho i bé, i esperar doncs, que el públic doncs, disfruti amb aquesta primera obra doncs, que sortirà doncs, en el nostre teatre i que esperem que tothom els hi agradi. Quina acollida té aquest concurs que ja arriba a la desena edició? Bé, l'acollida que tenim doncs, és bona. Pensem que el públic doncs, respondrà molt bé. De fet, hi ha molta gent que ja s'han informat doncs, per horaris, per preus d'entrades, per si han de fer reserva, si no han de fer reserva. Per tant, estem molt esperançats, molt contents i sabem doncs, que tindrà una molt bona acceptació per part del públic. A veure, durant la temporada i fins a abril veurem grups d'arreu de Catalunya. Com heu fet la selecció? Com ha anat això? Bé, la selecció, partim de la base de que hem tingut doncs, 66 obres doncs, que s'han presentat, que això, doncs, quan es fa un concurs, són moltes obres. Habitualment pots trobar doncs, des del canter 15-16 fins a 30-40. Arribar doncs, en aquest número que hem tingut nosaltres, la veritat és que és un verdader èxit. En estem molt, molt orgullosos d'aquesta acceptació i sobretot d'un concurs que ha tingut aquest lapsus de temps doncs, que no l'hem fet. No? Està sempre continuat. Exacte. Llavors, el procés de selecció doncs, s'han rebut aquestes obres, hi ha hagut una comissió doncs, que han seleccionat les obres. Es va fer doncs, una primera criba, se n'han desdescartat algunes doncs, que potser doncs, no reunien doncs, les puntualitzacions que volíem, que és el que n'esperàvem. S'ha fet una segona tria i aquí sí que realment hi ha hagut molta feina per part dels seleccionadors, dels visionadors. Hi ha hagut una feina molt important perquè ha sigut molt difícil arribar a aquestes 8 que són les que s'han escollit doncs, perquè interpretessin, fent servir diferents criteris, tant d'interpretació com de varietat en la temàtica, també buscant doncs, que no es faci només una sola temàtica, sinó que per part del públic, doncs, buscant també aquesta bona acceptació, hi hagi doncs, diferents criteris, diferents tipus d'obres que puguem abarcar doncs, als gustos de tot el públic. Això és el que anava a demanar, Francesc. Repassem una miqueta els títols que trobarem, perquè comencem amb una obra còmica, sí, que sí, és sí. El políticament sí, incorrecte. És una obra molt, molt coneguda. Mira, en aquest cas allà no s'ha fet mai i per això l'hem programat i l'hem agafat, perquè sempre és una obra molt distreta, no? I es va entrar en aquesta selecció. La segona és La reina de la bellesa de Lenay. Que si algú no l'ha vista, li recomano, perquè a mi m'encanta. Sí, és una obra... A més, no s'ha fet excessivament aquesta obra. Bé, bueno, la va fer els professionals, no l'han tornat a fer, jo que a vegades repeteixen moltes coses, però els amateurs l'han fet alguns grups. És una obra potent, sí. És una obra molt potent. Bé, el Tartuf és una altra obra potent. No cal dir-ho. No. també. Sí. L'altra producció, Tanatori, que són de Banyoles, és una producció pròpia. I és uns que ja tenen un bon currículum i moltes vegades fan produccions pròpies i això també està bé de potenciar dos. Aquesta direcció i dramatúrgia d'autors locals, no? L'enemic del poble no cal que en parlem perquè ja és més que coneguda, és un gran clàssic de l'Ibsen. Terapèutica, ens trobem també el mateix, que té també una producció pròpia d'un d'ells dels mateixos actors, del Jordi Farragut.
I el tràmit, que també és un autor no tan conegut, que és el Fernando Trias de Bes, que ha escrit algunes obres, que està més que tot ficat en d'altres coses, i ha fet aquesta del tràmit, que bé, és... jo penso que és com una mica inspirada en el mètode Gronholm, no? Jo penso que el mètode Gronholm ha inspirat a molts autors novells a fer coses que en tronquin una mica amb aquesta rol, sí. A l'estil del Jordi Galzeran. Sí, sí, però bé. I La criada de dues mestresses, que és una adaptació, una versió que han fet ells, el grup aquest de Santa Perpètua de la Mogoda, del Criat de dos amos. De Goldoni. Sí. Déu-n'hi-do. Escolta, us volia demanar una cosa. Hi ha premi de votació popular del jurat? Sí. I no us trobeu que normalment la gent, com que ara quan anem al teatre preferim riure a plorar, no us trobeu que això condiciona els arguments de les obres? Sobretot si una obra és divertida, t'ho has passat bé, condiciona a que el públic tendeixi a valorar més bé aquesta obra, no? Sí, és un risc, doncs, que podem córrer, però la gran sort és que si tens molt de públic, com és que esperem que nosaltres puguem gaudir-ne, també els criteris són molts, i normalment el públic acostuma a ser doncs, molt selectiu, i no es dona en aquest habitualment no es dona que si l'obra fa riure té més vots. No. Perquè hi ha molt públic que és entès, hi ha públic doncs, que no solament valora si ric o no ric, sinó valora la qualitat dels actors, valora el tipus d'obra. No creiem que aquest sí pugui ser un problema que ens faci diferenciar. Quines altres categories de premis hi han? Bé, tenim categoria doncs, per la millor obra, que tenim categoria el millor director, millor vestuari, millor actor principal, actriu principal, secundaris, tant principal com actriu com actor. Tenim també un premi molt important que el donarà el jurat infantil. Això és una cosa que ens fa molt il·lusió. Això és inèdit, no? Sí, ens fa molta il·lusió perquè nosaltres tenim una sort, i si em permeteu explicar doncs, l'anècdota, tenim una colla de jovent, més petits, més grans, que moltes vegades, sense fer soroll, mentre estem assajant, ens entren per allà, no fan soroll, no te'n dones compte, i els veus que estan allà sentadets, amb un silenci sepulcral, han canviat a l'estar amb el mòbil i ens estan mirant i ens estan observant, no? I això ens hi hem trobat moltes vegades. I veus que hi ha, doncs, que ostres, aquesta canalla o aquest jovent, perquè no són tot tan canalla, i estan allà. I a ells hem volgut dedicar-los, doncs, anem a fer un premi, anem a fer-vos a partíceps d'aquest concurs, perquè, a més, creiem que això és el futur del teatre amateur, són la gent que ens han de venir a substituir a nosaltres, perquè els veus amb aquesta il·lusió, i vam dir, els vam proposar, per què no fem un premi doncs, que vosaltres el pugueu triar i que vosaltres pugueu fer-ho? I es van il·lusionar moltíssim, i a nosaltres ens fa una il·lusió enorme que ells puguin ser repartíssims, que puguin opinar, que la seva opinió doncs compti i que puguin donar doncs, un premi, i de fet donaran el millor actor, la millor actriu i també doncs, a la millor obra, no? I ens fa molta il·lusió. Em sembla que hem dit tots els premis, és que ens queda molt poc temps. Sí. Només dic que el 10 de maig de l'any vinent serà el lliurament de premis. Els grups li posen molt difícil al jurat? No sé si sou del jurat vosaltres. No, som, dius tu? Nosaltres no som del jurat, vull dir, el que no hem volgut de cap de les maneres, els actors i la gent que habitualment doncs, també participem en concursos, no hem volgut saber res, és a dir, nosaltres som uns mers espectadors, organitzem, fem, estarem allà, però el jurat és totalment extern. Això està molt bé, perquè si no, sembla que sigui una tornaboda. Exacte. Si quan tu vas, si tu m'has premiat, jo també et premio. Correcte, i això nosaltres volem ser... Com que la gent de teatre amateur té la pell molt fina. Sí, sí, sí. I tu, Francesc, com a persona que coneixes el món del teatre, i el Serafí també, quan donen els premis, coincidiu amb el que ha decidit el jurat normalment? Feu una porra abans de dir, a veure, jo crec que guanyaria aquest, aquest i aquest, o no? Bé, sí que fem les nostres elucubracions, però no sempre coincideix, no sempre coincideix. Els valors del jurat sempre són molt diferents, vull dir, hi ha jurats que vull dir que
que vull dir que valora molt més una cosa i valora molt més una altra. A veure, nosaltres ens hi hem trobat, vull dir que amb els 12, per exemple... Els 12 sense pietat. Sí, en 8 concursos hem tingut 27 premis, molts concurs, wow. Alguns els hem guanyat. També hem guanyat moltes vegades la votació popular, que no és fàcil amb una obra així, no és fàcil. I algun altre concurs pràcticament no hem tingut res. Vull dir que ja ho sabem que funciona així. Depèn sempre del jurat. Sí, sí, escolteu, sí. Doncs, aquest diumenge, a les 6 de la tarda, al Casal de Fals, el grup 34 Passes de Terrassa en Políticament Incorrecte. Moltes gràcies, Serafí i Francesc. Ja ho sabeu, Pere, teniu... Pere. Ai, Pere, per què et dic Serafí? No ho sé. No ho sé. Pere Sallarès, exacte. Que tingueu una molt bona entrada d'aquest concurs de teatre. Fins al proper apunt. Amb això acabem. Ara, a continuació, us deixem amb la previsió del temps. Amb vostès, si ho volen, ens retrobem demà puntuals a les 8. Que vagi molt bé. Hola, què tal? Aquest dijous hem tingut dues Catalunyes. Una, la de Lleida i Tarragona, i també al nord de l'Empordà, amb molt de vent i amb cel que s'ha anat obrint. I l'altra Catalunya és la del sud de Girona i, sobretot, cap al Maresme i al Vallès Oriental, zones en les quals hi ha hagut núvols més potents i aquesta tarda s'hi ha produït algun ruixat. També hem d'advertir, en vista aquesta nit i sobretot el divendres, que la tallada de temperatura, un ambient que es farà de tardor, per bé que el divendres el cel estarà completament net, estarà blau elèctric, tant doncs, que el color blau farà mal, podríem dir. Mal no en feia aquest migdia a primeres hores de la tarda en algunes comarques, el que dèiem, una de les dues Catalunyes. Aquestes nuvolades molt potents, mireu, amb la boira tocant en les muntanyes de la Serradala del Litoral. Són imatges que hem gravat mirant cap al Maresme. Núvols amenaçadors que han deixat aquests ruixats i, en canvi, més cap al sud, al voltant del migdia a primeres hores de la tarda, s'han obert aquestes clarianes i han quedat núvols pentinats pel vent, núvols més aplatats, que són núvols que es coneixen com el tocúmulus lenticularis. Avui s'han vist aquells núvols que semblen ovnis, que semblen naus espacials, aquests núvols tan estirats. Es veien sobretot a Tarragona i Lleida, que és on ha fet més vent. I atenció, perquè aquesta nit el vent s'accelera encara més a les comarques de l'Empordà, de fet, a moltes àrees de Girona. Aquesta nit bufarà la tramuntana encesa, més de 100 km per hora a l'Alt Empordà. Això farà que hi hagi molt mala mar. També aquesta nit, aquesta mitja nit més o menys, tindrem algun ruixadet a la costa del Baix Llobregat i del Barcelonès, ruixats intensos però a tocar de la platja, que ja el divendres acabaran escampant. I per tant, a banda d'aquest vent i d'aquest cel que s'anirà obrint, doncs el que hem de destacar és que farà fresca la matinada i el matí del divendres. Mireu, a Vic despertarem amb 9 graus de mínima, per exemple, a la Seu 8, a Lleida 13 graus, a Tarragona 17, en el cas de Barcelona 16 graus, 10 graus a Girona. I a més, anirà fent vent, per tant, sensació de fred. La tarda del divendres, aspecte elèctric del cel, ja diem, blau radiant. I això sí, tot i que el cel estarà completament serè, la temperatura baixarà una mica més que la d'avui. Les màximes quedaran doncs, entre els 19 i 23 o 24 graus a tot estirar. Continuarà el vent molt fort a l'Empordà, a l'Ebre, també aquest vent de mestral, i als cims del Pirineu. Allà, cap a l'Alt Pirineu, els núvols del matí s'aniran trencant. I la previsió del cap de setmana s'explica de seguida. Sol, el dissabte i el diumenge. Anirà pujant la temperatura, les nits fresques. I el dissabte encara, força tramuntana a l'Empordà. Que vagi bé!